Tenim ganes d'anar de públic a la tele, sí. Tenim ganes d'anar al teatre i avui us proposem una obra de teatre, un espectacle musical. És una barreja de moltes coses que ara coneixerem tot i més, perquè us convidem que aneu al Teatre Victòria de Barcelona a veure un espectacle que es diu Haleyu. Rebem el seu protagonista, el seu creador i tot més, un home que converteix els problemes en poemes. Guillem Albà, què tal, com estem? Molt bé, bon dia. Benvingut bon dia. Al programa. Merci. Avui ens presentes el teu espectacle, que està al Teatre Victòria, com dèiem, els dimarts els últims dimarts d'abril. Ja sí, queden dos, demà i el següent. I el que ve. Sí, sí. Que és un espectacle que cal necessitem a dia d'avui pel bon rotllo, per l'humor, per la música en directe i per tot el que... la bona vibra que desprèn. Sí, és la intenció. Fer, diguéssim, aconseguir que durant l'estona que la gent ve al teatre desconnecti de tot, que hi ha prou coses a desconnectar, no? I sortís d'allà més content, més alegre, amb més ganes de viure. Mm-hmm. Sembla com molt... pot semblar molt utòpic o molt, jo què sé, o molt prepotent, però quan la gent diu vine que ploraràs, la gent no li sembla tan prepotent si és amb drama. Yeah. Però en comèdia sí, què te'n vol fer riure? És que el riure va molt bé perquè el cervell respiri i et sentis immortal durant una estona. Almenys és per passar una bona estona. És per això només, que crec que és molt necessari. Després ja continuarem tirant endavant. Després el món seguirà igual de malament. Clar, clar, però per això t'ho dic. Tu tindràs una mica més de força per aguantar-ho. Però almenys, exacte, hauràs desconnectat. Actor, presentador, maestre de cerimònies, clown, etiquetes de tot tipus que crec que et defineixen prou bé perquè ets un polifacètic d'aquests d'avui en dia, no? I et trobem amb la Marabunta sobre l'escenari, aquesta sí. banda que ja porteu un temps i que ens ho feu passar bé. Sí, ara fem el primer espectacle que vam fer amb Guillem Abel, la Marabunta, fa 8 anys que el fem, 7-8 anys. I ara vam estrenar aquest segon espectacle, que és vull dir que l'hauríem d'haver estrenat abans, perquè 7 anys que duri un espectacle és moltíssim, però l'hem fet per aquí, per fora, vull dir que l'hem fet en molts pobles, moltes ciutats de por ahí, i aquest el vam estrenar a l'octubre, que no era així, primera és la millor idea d'estrenar un espectacle aquest octubre amb tot el que està passant, però vam dir, hòstia, però ho hem de fer. No? Per això, per donar aquest bon rotllo, aquesta alegria. No era el millor moment per fer una inversió ni de diners, ni de temps, ni tot plegat, per fer un espectacle de teatre, però creiem que era molt necessari fer-ho. Una bona estona segura. Digues, Helena. No, t'anava a preguntar, escolteu el riure de la gent igual amb la mascareta? No, igual no, clar. No? No veus les cares, no has de llegir corporalment, dir, a veure, això és que està rient, no? Hem hagut d'anar aprenent a llegir ulls, diferent no? al públic. Sí, amb els ulls costa, perquè no saps què està passant. O el riure, o si canten, no?, que vaig cantar, o criden, sents... Si van sentir sents la meitat. Però millor fer-ho, diguéssim, a mitges que no fer res. I com es construeix un espectacle d'aquest, aproximadament una hora i mitja, amb tant de ritme, i que és el Guillem tota l'estona com parlant, ballant, cantant, no?, i fent de tot i més? Bueno, bàsicament, sobretot tenint clar l'objectiu aquest, que l'objectiu és que la gent rigui, i per tant, pensant, evidentment, la comèdia tot té tot una partitura i tota una tècnica, diguéssim, que existeix, com si fas música, com si fas qualsevol altre art, i llavors saps què pot fer més riure, més, menys, et vas inventant coses per fer paròdies, per fer tal, tot de coses. Després sí que ens hem hagut d'adaptar, diguéssim, al que està passant del Covid, no? que fa temps hagués jugat molt més amb el públic, o hagués baixat molt més a platea, o hagués fet mil coses, com ara això que veiem les imatges aquestes, que és de fa uns quants anys, no? Que podia anar pel públic i abraçar algú, clar. I ara és com, ui, vale, no puc. Ara faria això, no ho faig. Clar. Però no passa res, per això millor fer-ho que no fer res. I res, simplement construir, intentant que la banda de música, que són 6 músics en directe, no? La música en directe té molta potència i t'arriba quan estàs allà al teatre, dius, hòstia, com sona això? Són músics molt bons, però que poden jugar escènicament també, no? Que s'han deixat portar, que juguen, que fan el pallasso, que fan coreografies i que estan donant-me, jugant, diguéssim, a mi moltíssim. Què és fer el pallasso? El pallasso... Uf, moltes coses. No tenim dit, però... No, però bàsicament, pallasso és el mateix que clown, no? Que molts cops es diu, soc clown, però pallasso és en català, simplement, o pallasso. Però com que aquí la paraula aquesta s'ha degenerat molt i es fa servir com insult, no? Hi ha gent que inclús per dir, imagina't, quines coses més rares. Vull dir que a vegades hi ha gent que vol... No em trobo un insult. Però molta gent ho fa servir com un insult, no? Inclús a dir-li un àrbit de futbol o un polític, que no s'ho mereix un polític que li diguis pallasso. No, mai, sisplau. No, és una altra feina. Clar. Vull dir, perquè si un polític et fa riure, anem malament. El pallasso, bàsicament, ve de fa molts anys, però el que intenta és això, el fer riure. I una de les coses de la comèdia, que és demostrar, no?, que rient, demostrar
demostres que tothom és igual. No? És una manera de demostrar que tots estan igual. Ningú és més important ni ningú està per sota. És que hem de demostrar que tots i totes som iguals. Per mi és l'important del riure i de la comèdia. Clar que sí. Ens costa, ens costa entendre... Mira si que ens costa a mi. Ens costa entendre que això, aquesta mínima, no? Aquesta màxima, que tots som iguals i que, per tant, l'humor es, sí, bueno, es fa des d'aquest punt de vista i per això no entenem de vegades... Sí, costa entendre, no sé per què, que tots som humans i ningú és més important que els altres, si no hi haurien mil problemes ni mil imbècils en aquest món, diguéssim, com per posar-se per sobre d'algú altre. I la comèdia, ara no cal entrar aquí en un debat supergran, no. Això dels límits de la comèdia, és molt fàcil, els límits de la comèdia. No et pots posar per sobre d'algú altre. És molt simple. Si la comèdia, el riure, serveix per demostrar que tots som iguals, jo no me n'he de riure d'un col·lectiu o d'algú que ha patit més que jo, no?, en tota la història. O... I a més, jo, precisament, jo, com un tio blanc, vamos, posar-me per sobre d'algú no té cap sentit. Imagina't veure tots aquells del Lepe. Aquella època que feien acudits del Lepe tot el dia. Doncs el Lepe, mira, o encara... Si també m'ofendria si fos del Lepe. N'hi ha que han patit una mica més. Clar, han patit els molt. Sí. És difícil fer riure? Sí, bueno, és difícil fer riure, crec, perquè amb aquesta pregunta tip clàssica, si és més difícil fer riure o fer plorar, diguéssim, és més difícil fer riure. Jo crec que sí. Però perquè el drama el tenim molt interioritzat tothom. No? Vull dir, que vas pel carrer i veus algú plorant i ni te'l mires. Si ho veus rient, sí que fas com... Ui, està boig. Què fa aquell rient? No és normal veure algú rient pel carrer, però plorant... Un altre trist. No? És difícil, però és difícil pels adults. Perquè són... Ells... Jo no vull ser adult. Els adults són molt pesats. No, i són molt cerebrals. Saps? Sí, els nens i les nenes són els primers que riuen. Cert. Per què? Perquè passen l'emoció per davant de la raó. I els adults estan pensant, a mi això no em fa gràcia, perquè jo, si no els agrada, és com, oh, que pesau. No? O diu, clar, si jo ric, el del costat pensarà que perquè estic rient jo. És com, per favor. Llavors, quan l'adult aconsegueix trencar això, no? Que ve el teatre, molts cops ve el teatre que diu, a mi això no em farà riure, i el veus que està així, fred, ja posant-li ganes. Ja s'aguanta, no penso riure. Sí, per demostrar que sóc adult, no? Jo sóc adult, no sóc un nen, perquè és dolent sentir-se nen, clar, que millor aniria al món, però bueno. I tant. I veus que va fent, es va desmuntant, i al final... Segur i et dona les gràcies, diu, ai, que bé que m'ha anat. Però clar, home, sí, clar, per això serveix. Queden dos dimarts per anar al Teatre Victòria de Barcelona. Demà i la propera setmana, de moment, ja veurem què és el que passa. Rescatem un trosset de la promo de bon rotllo i humor, Jaleyu, Teatre Victòria. Ja hem fet la promo i ja ens hem posat alegres. Ara en sèrio, va. Com està el món del teatre i com es ven aquest espectacle avui en dia? Home, està tot perfecte. Positivisme. Perfecte, no necessitem res. Com està així en general? Sí. Bueno, és que, clar, no vull fer la llista tampoc perquè mil feines estan patint, no? Vull que sempre te'n diu, no, la nostra, la teva i la d'uns quants més. Llavors, doncs, com uns més, també estem aquí pringant de tot això que està passant. Vull dir, sí. Vull dir, és que no hi ha més. Vull dir que podria fer mil discursos, però tampoc vull agafar cap bandera. Vull dir, s'ha anat trampejant com podem, hem tingut sort o no sé com, de ser no sé si l'únic país d'Europa que estem actuant, que parlo amb col·legues de fora i diu, però què esteu fent allà? Què està passant? Per què podeu actuar? Dic, bueno, no sabria dir-t'ho, però... Però també perquè no tenim tanta pasta com vosaltres i ens deixen obrir perquè... No hi ha una altra. Per mantenir-nos. T'hem vist, si no, celebrant a la tele diferents coses, no? I perquè no queda una altra, no? Avui en dia és com... Intentem trobar algun humor, algun rotllo, les excuses per fer una mica de... Sí, alegria. Jo crec que és un missatge necessari i a la vegada
el riure com això serveix per curar a la gent, no? És una manera... Vull dir, els metges ho saben de sobres, que el riure i els pallassos és una part també de curar, no? Fa molts anys que hi ha pallassos als hospitals, des dels Estats Units i va venir cap aquí, vull dir que se sap de sobres que, no? Els metges poden curar una part, evidentment, importantíssima, i el riure, tot això pot curar una altra part més emocional, que és molt necessari, que quan et poses malalt es pot curar des de diferents llocs. I llavors trobar sempre això de celebrar. M'agrada celebrar. Ara a TV3 hem fet això, un programa que es diu Celebrem, que aquest dijous, de fet, és l'últim. I és intentar simplement una estona de passar-ho bé amb la família, no? Que m'agrada que puguin passar-s'ho bé els nens, amb els avis, amb els pares, no? Totes les generacions possibles, que amb diferents edats puguis dir, ah, mira, m'he divertit amb la família, no? Clar. I celebrar la vida, bàsicament, per acceptar que som efímers, que això sembla que no ens en recordem. Yeah. Fins que mor algú, que llavors te'n recordes. Però si no, fins que no passa, la gent no diu... Ah, no, aquí... Ens creiem eterns. No? Sí, llavors quan ve un hòstia fan com... Ah, que això s'acaba? Sí, home, ja ho sabíem. Sí. Ja ho sabíem. No, sé no que... ho volem veure. No ho volem veure, llavors després, clar, plorem potser més del compte, que exacte, no passaré per plorar, però sí per aprofitar que ara estem vius, escolta'm. Mm-hmm. Vaig, imatges del Teatre Principal de Vilanova de Centru, on s'ha gravat el Celebrem. Et paren més per la carrera, per Vilanova? Per Vilanova... Com la mascareta ja no, no? Bueno, és que mascareta, és que no em coneix ni ma tieta. Yeah. No, vull dir que he anat a llocs amb mascareta que no... Que vull dir, algú que em coneix i fa com... Ah, saps? I a més, vull dir, vam entrar a la mascareta, porto ulleres i tal, i no, vull dir, no sóc ningú. Mm. I a mi em sembla bé. Jo he de fer una pregunta abans que marxis, m'ha obligat els meus avis, que bueno, ja fa 30 i tants anys, que si té alguna cosa màgica a Vilanova per la creació, perquè ja... Bueno, tenim el Toni Albà, company de casa nostra, compartiu de tot i més, ciutat, cognom i gairebé tot el que calgui. Sí, menys família. Per això, sí, sí, sí. Que tu pensa que som família, del mateix poble, el mateix cognom, però no, però no tenim la mateixa sang, mira. I a més fem comèdia, clar, és que la gent no s'ho creu, però és clar que no, que no és el meu pare. Mm-hmm. Sí, no sé què té. De fet, els meus pares, que no és el Toni, es dediquen a això, vull dir que són una companyia de teatre de titelles, i per tant és el que he viscut des de petit, i el Toni, bueno, ell m'ha conegut abans que jo nasqués, diguéssim, o el Sergi López, no?, que també sí, és com un tiet, diguéssim, i ho he viscut, i hi ha molta gent que es dedica a això, sí, no sé, però bueno, també hi ha molts més pobles, vull dir que si mira Sabadell també són uns pesats. També hi ha 2.000, tots són de Sabadell. Però Vilanova ja és un microclima, que quan plou a tot arreu a Vilanova no. No, llavors no sé. No, sí, bon rotllo. Sí, diuen que si el carnaval, que si té... No sé. Sí que hem tingut moltes excuses, entre el carnaval i tal, de poder agafar moltes tables, no? Així m'ha passat d'actuar i fer coses d'això, actes d'aquests de carnaval, que era més petit i tal, que després dius, hòstia, m'ha ajudat, saps? Vull dir que vaig sortir davant d'una plaça amb 2.000 persones borratxes i jo intentant fer una cosa de carnaval i això guanyes tables per després anar pel món a actuar. Sí. Anirem al Teatre Victòria a veure aquest Jaleyo, si no veurem aquest dijous, com deies, darrer Celebrem a TV3. I si no, la carta també ens queda per allà. Sí, sí, això, sí. Li queda vida, potser, després del Victòria al Jaleyo? Sí, no, sí? Segur. Sí, doncs... sí, en Maragunta vam fer 7 anys amb Jaleyo, escolta'm. Altre 7, no? Sí, sí. Passat, a partir de la tardor ja farem gira. Sí, sí. Gràcies, Guillem, per aquesta estona. Merci. I a continuar fent el pallasso. I tant. Clar que sí. Merci. Gràcies.